L'aportació que fa Project Homo a la societat és potser un programa de tractament terapèutic, preventiu, reinsertor i d'investigació en tot el relatiu a les addiccions. A les addiccions sempre les identificam amb les drogues, perquè és el més evident, i aquí podem entrar totes les drogues, les legals i les il·legals. Però a més ara el fenomen és que hi ha addiccions inclús sense substància. Això és una via que hem de continuar treballant. Avui la realitat del projecte és que entre 480 i 500 persones diàries reben tractament a les Balears. Aquestes persones, més les seves famílies, perquè és inconcebible pensar que un tractament només ho faci la persona interessada. Quan se mou algo, mou tota la família. Se mou quan hi ha el problema i se mou per cercar la solució. Crec que és una aportació seriosa i, per tant, tot els que puguem sumar, com en aquest cas la universitat, per fer cada vegada un servei millor, ho incorporarem i treballarem en conjunt. Estem aquí per firmar un conveni de col·laboració d'una col·laboració que ve d'avió. Fa molts anys que feim col·laboració amb Project Homo, però com ara comentava el president, en Domeu Català, s'havia perdut per X motius i estem aquí per recuperar aquesta col·laboració que crec que és fonamental per això, transferir coneixement, sempre dic el mateix, no només des de la universitat cap a la societat, sinó també des de la societat cap a la universitat, perquè el Project Homo fa molt d'anys que està en marxa i tenen moltes coses per ensenyar, i fer pues, tot tipus de coses, no només participar des de les àrees que sabem que són directament relacionades, com psicologia, pedagogia, el que sigui, sinó amb qualsevol branca de coneixement. No? Dins la nostra línia de cada vegada ser més multidisciplinars perquè la societat ens demana que siguem multidisciplinars. No? I, bueno, i ara que s'acaba de comentar la firma del conveni, que una de les possibles guanys d'aquest tipus de col·laboracions és perquè el primer estudi avaluatiu d'altes terapèutiques que se va fer aquí a Projecte Homo Balears el va fer la universitat fa molt de temps, i això va ser motiu perquè altres centres de Projecte Homo, altres llocs d'Espanya, també volguessin que altres universitats fessin aquest tipus d'estudis, i el producte de tot això va ser un article, una publicació conjunta de tres universitats. Per tant, col·laborar amb segons quines institucions de la societat també ens pot permetre publicar articles o fer publicacions entre altres universitats. Per tant, això és magnífic, no? Guanya tothom. Si Project Homo han celebrat 28 anys aquí a Balears, ha estat producte de la suma de molt de coneixement, de molts esforços de moltes persones, entre elles, per el que ens ocupa avui, també de la universitat. Ja ha comentat el vicerrector que la trajectòria de treball conjunt és llarga i ara la reforçarem. No podem estar contents mai de que la nostra feina és bona. És una realitat que és bona, que estem donant resposta actualment a molt de perfils diferents de problemàtiques, però no ens hem de contentar amb això, ens hem d'avançar, ens hem d'adelantar en els problemes que estan sorgint d'addiccions, per exemple, sense substància, i això ha de fer que ens obliguem a investigar, a estar en sos peus, en terra, a atendre el dia a dia de les famílies i de joves que necessiten ajuda avui, però també en so cap ben clar i en metodologia científica per avançar-nos a indagar de noves fórmules, nous tractaments, nous problemes a la societat on que puguem donar resposta, i per tot això hem d'anar de la mà a la universitat. Encantats.